Avui no poden xerrar d'inauguració, sinó de finalització d'un projecte que se va començar fa 6 anys, un projecte que se va aconseguir des del Ministeri de Turisme a través d'un crèdit del FOMIT, era un crèdit de 4.180.000 euros. És un crèdit que ens costa és un 0,5% el cost dels interessos que paguem per aquest crèdit, que està molt bé, i això ens ha permès de fer una xarxa de carrils bici durant aquests 6 anys, inclús hem aprofitat totes les inversions que venien del Pla E per consolidar tramos inclús que no hi anaven dins del projecte. Això ens ha conduït a tenir un municipi que tenim a prop de 20 quilòmetres de carril bici, tant per la banda pintada com s'executada. Dic que ha estat un projecte molt difícil d'executar perquè pensau que mai en la història d'aquest municipi s'havia fet tanta d'obra pública a Car Veïnat. Això, pues, arribar a acords, arribar a expropiacions, arribar a més que expropiacions, jo crec que el 90% d'actuacions de l'Ajuntament ha anat a través de consensuar en els veïnats tot el tipus de tractament que se li donava, arribar a acords, ja vos dic, amb molta dificultat, perquè quan un li toca en lo seu, pues, és normal que defensi lo seu. Agraïm moltíssim a tots aquests veïnats, perquè en el final, quan allò està fet, han vist la millora. I per lo que està per al municipi, jo crec que és la infraestructura i s'obre més aprofitada per al poble i per al turisme. O sigui, jo crec que d'un tir mates dos ocells, no? Pues amb això ben igual. Ens ha passat que tenim ara un poble que se'n veia de moltíssims municipis. Jo vull agrair també, pues, tant a Picapedrers, tota la feina que han fet, ara ja ens ha arribat fins a les costes dels Pins, agrair moltíssim a tota la part tècnica, i jo sempre agraeixo la paciència que han tingut quan s'han fet les obres i la paciència de la gent que crea malestar, creen problemes, però bueno, jo molt content, a més a nivell personal, molt content perquè va ser un tema que m'ho he agafat molt a nivell personal, en quant de que s'havien d'acabar, han tingut polèmiques, han tingut problemes, però el dia que jo no hi sigui, el dia que passin 10 o 15 anys, m'agradaria que ningú pogués comentar de que allò va ser una cosa mal feta ni tal. Senzillament que aquí mos aprofitaran tots d'una infraestructura que és espectacular. I és espectacular, i no ho deien nosaltres, ho diuen tots els turistes que ens visiten. Ara en tenim carrers, han fet una sèrie d'actuacions que en l'excusa del carril bici s'ha millorat molt tot l'entorn. Jo crec que això hem d'estar contents. I finalitzar totes aquestes obres que ens ha costat 6 anys de moltíssima de feina i de moltes preocupacions i de molt de debat i moltes de reunions i tal, jo personalment molt content, i jo crec que tot el municipi també va d'estar.